Segons ha informat l'equip de govern, aquesta setmana han començat les obres al vial a l'avinguda Sant Jordi, des de la Solfa fins a la Rodona, tot l'asfaltatge. Bueno, sabem que l'obra està subvencionada pel Departament de Territori. El nostre prec és que aquest mateix departament doncs, assumeixi els costos de les actuacions que es faran a més de les obres, com són que també n'heu informat, com són els radars per controlar els radars de tram per controlar la velocitat dels vehicles. Creiem que això ha de ser així perquè és el departament o la Generalitat qui ha d'assumir els costos, si més no fins que hi hagi una bona solució per tot el tram d'Olot. Quan vam anar a demanar doncs, aquests 300.000 euros que es necessitaven per fer l'asfaltatge i que ens van concedir i vam plantejar el tema del radar en aquella reunió, el tema de lo que és els radars i la seguretat viària ja no correspon a territori, correspon a la direcció interior, és a dir, a la Direcció General de Trànsit, i ja ens hi vam adreçar. Bé, ara tot just estem pressupostant el que haurien de valer aquests radars i encara no hem determinat exactament si la millor solució és un radar o uns radars en forma de tram, és a dir, s'està estudiant les diferents propostes i ja els informarem quan arribi el moment, i encantat de la vida d'enviar-los una vegada ho tinguem decidit a la Generalitat, demanar-los que ens ho paguin, i si a més ens hi poden ajudar que ens ho paguin, doncs encara millor, perquè no és fàcil doncs, aconseguir que la Generalitat en aquests moments doncs, et pagui determinades coses, però per intentar-ho no pateixi que ho farem, perquè estem d'acord que això no ho ha de pagar la ciutat, que ho ha de pagar la Generalitat. En tot cas acabarem donant una solució, és a dir, si en algun cas no ens en sortim en que la Generalitat ens ho pagui, sí que tenim un compromís amb els veïns de la plataforma No és un vial, això és un carrer, que instal·larem aquests radars que ens haurien de permetre a la nit posar els semàfors en taronja i que per tant doncs, els camions sobretot no haguessin de parar i no fessin tant de soroll, doncs bé, és un tema que sigui com sigui hem d'aconseguir que aquests radars entrin en funcionament quan abans sigui possible.